Vai.
sentito? Allora, io trovo tra le UEFA e la fetta che mi sembra tutte.
si que fa una bascosa aquí a YouTube. Crec que era alguns que se li acaba de fer això, jo. No, però com ha donat la sensació aficionats. Venen des de Mallorca. Hosti. Sóc una puixa per gravar, eh? Ara que intenti pujar, relliscarò.
sàpiga que estàs aquí. Yeah.